totes i tots, benvinguts a un nou capítol de Les dones catalanes, temporada 4. Cíntia, de quina dona ens parlaràs avui? Hola, Neus. Bona nit a tothom. Avui ens parlaré de l'última abadessa de Sant Joan. Vic, 976-1046. Dona poderosa en un món d'homes. Va ser acusada de convertir la seva comunitat en un bordel de maratrius de Venus. Darrere d'aquelles calumnies hi havia el seu germà que volia prendre el control del monestir. Ho sap tothom, pels boscos del Ripollès. Quan cau el sol, es pot sentir l'esperit del comte Arnau, que galopa rabent acompanyat pels gossos que omplen l'aire de lladrucs infernals. És la condemna que pateix per haver estat un mal senyor per als seus vassalls i haver empestat amb luxúria l'antic monestir de Sant Joan de Ripoll, ficant-se al llit amb l'abadesa. Aquesta història de passió, amb epíleg lacrimogen inclòs, és pura llegenda, però el cert és que en el segle XI, la presumpta vida dissoluta de les monges va ser la raó oficial per expulsar de l'Església la comunitat del que ara coneixem com a Sant Joan de les Abadesses. Al capdavant hi havia Ingilberga. Abadesa adolescent, Ingilberga, era la finestra matrimonial del comte Oliva Cabreta i l'esposa del vicari del castell de Besora. Quan la nena tenia poc més de 10 anys, el pare, potser per purgar els seus pecats, va decidir donar-la a Sant Joan. Ingilberga va fer-se gran entre les parets del monestir i el 996 va substituir l'abadessa, la seva tia Fredeburga, que acabava de morir. Només era un adolescent i li faltava la vocació o l'habilitat per governar. Durant anys, l'abadia va viure sense pena ni glòria, fins que algú va denunciar les monges per conductes immorals. El mateix comte Bernat Tagliaferro, mig germà d'Ingilberga, va anar a presentar el cas de les monges al papa Benet IX. I l'abat Oliva, també mig germà seu, va tenir una actitud molt tèbia davant aquest cas. Estava tot dat i beneït, i Ingilberga ho tenia tan clar que ni tan sols va molestar a anar a Roma per donar la seva versió. De manera que el 1017 va acatar la butlla papal que obligava a dissoldre la comunitat per haver convertit la casa d'oració en un bordel de meretrius de Venus. És difícil saber del cert i aquelles dones. La majoria monges, per desig dels pares, havien trencat el vot de castedat, però és evident que el comte Bernat el va beneficiar molt, la sentència, perquè va aconseguir que el seu papa creés un nou i efímer bisbat a la seva jurisdicció, Besalú, i que el seu fill en fos el primer titular. Ingilberga va morir a Vic l'any 1046. I qui sap si per esmenar la injustícia o només per endolcir la seva imatge, la necrologia que li van dedicar la definia com una abadessa de bon rècord i insigne en virtut. Cada dona un món impressionant. Gràcies, Cíntia, per endinsar-nos en la història. Fins la setmana que ve.